El poble de Porrera d'un Sobercoc era una riquesa. Els meus padrins feien saquer, els meus pares feien saquer, i nosaltres hem conservat aquesta tradició. Vam que dir, el poble de Porreres, si des un temps, ma mare, me podeu comprar una ràdio, te deien en vendre el sac. Venia gent d'arreu dels pobles colindants a xepar la temporada, i fèiem un mes o un mes i mig de xequer de xepar un temps. Ara fèiem no res perquè no tenim la producció, però un temps fèiem dos mesos de saquer. L'evolució de Sobercoc a nivell de quilos és molt important. De la cooperativa i el poble en general s'havia comercialitzat unes 500 tonelades d'Ubercoc sec, que de cada 100 quilos d'Ubercoc verd en fan un de sec. Ara que arribem a uns 1.000 quilos de comercialització d'Ubercoc sec, han baixat dràsticament. La vida del poble voltava a damunt de Sobercoc, sobretot a Sobercoc sec, perquè des de la postguerra fins a finals de 70, principis dels 80, era una part econòmicament molt important per al poble. L'exportació va ser molt important dins la cooperativa de Porreres. Als anys 60, 80, nord d'Europa, Amèrica... Bé, se repartia Ubercoc per tot el món. El que va passar llavors és que van entrar nous competidors, diguem, per exemple, Turquia, que podies combatre en qualitat de producte, però no hi podies combatre en preu. La cosa va canviar, les produccions ja no eren rentables aquí, i a poc s'han anat transformant aquestes produccions. I Sobercoc se'n va anar d'aquí. A més, va venir el boom turístic, si em va passar que no havia de menester econòmicament tant Sobercoc, i se va anar deixant un poc de banda. En aquests moments tenim molt menys Sobercoquers que fa 15-20 anys, degut a dos factors. Un, que és que el canvi generacional ha fet que les finques que hi havia, que gestionaven els nostres pares, pues ara ja no els poden gestionar perquè han tornat molt grans. Els fills, Ventura sí, que han inculcat el tema de la tradició de Sobercoc i han seguit tenint explotacions, o gent que s'ha mort dels Sobercoquers o tan abandonats. També hem d'afegir un altre factor, que és el factor de canvi climàtic. Cada vegada els hiverns aquí són menys freds, i si no poses unes varietats que no tinguin tantes hores de fred, pues, per exemple, el Galta mallorquí, en els darrers 4 o 5 anys, pràcticament només ha hagut un any que ha produït, perquè necessita una certa quantitat, entre 400 i 450 hores de fred, que són hores de menys de 7 graus, i aquí moltíssims d'hiverns no hi són. Respecte a les varietats que se feien i que se fan, han anat evolucionant. Antigament se feien varietats per Ubercoc sec. Porreres, sobretot, se fa la de Galta. És un Ubercoc que quan el xepes té el pinyol, el té desferrat, i és una característica molt bona perquè te du molt poca feina llevar l'Ubercoc una vegada que el tens xepat. I a més, les seves condicions de textura, de secament, són idònies per fer l'Ubercoc sec. Quan l'ou de l'Ubercoc sec se'n va anar davallant el seu interès, se varen passar a varietats foranes, que eren més bé unes variedats per consum en fresc. Damunt tres varietats se fa Sobercoc sec, normalment Galta, Canino i Murtó, que són pastes grogues. Aquí a Porreres va estar molt de moda també el Murtó. És una varietat que la va crear en Gori de Murtó, de Can Murtó, i en honor a ell aquesta varietat du el seu nom. I el que se sembra més nou són noves varietats i pastes blanques. Direm Rojo Palabras, Rojo Catlet, i varietats modernes, però primerenques. Pel que fa en el trasplant de les plantes d'Ubercoc a finca, sempre se sembraven per Nadal, arrel nua. L'arbre havia d'estar totalment dormit perquè el rebessaves d'allà on s'havia fet el planter i el dues a finca. El marc de plantació que s'empraven en aquell temps eren més amples, perquè normalment se fan a la seca. Les plantacions modernes d'avui se fan en regadiu, això fa que el marc de plantació puguin ser més estrets, i a grans trets podrien dir que encara se fan les dues sembres, la d'arrel nua per Nadal, o si ven de ple, i la de cossiol a les dues primaveres. El cuir, Sobercoc s'ha de cuir tot a mà. Escala, amb un poal aquí i una escaleta. Els arbres ja se formaven en que tu poguessis posar s'escala a tres llots de sabre. I en tres escalades, o en tres posades d'escala, ja cuies tot sabre. I normalment eren dues persones, una cuï els baixos i l'altra està damunt l'escala i cuï tots els alts. I el poal o se posa aquí o se posa a una ansa
de l'escala. L'obercoc en 10 dies t'ha fet tota la producció i l'has de repassar cada 2 dies. Quan ve galtes i temperatures són molt fortes, en una setmana tot és madur. La feina d'home era de plegar i la de dona era de xepar. I els homes m'ho llevaven els canyissos. Canyís! És molt ràpid xepar obercocs, dues dones. No t'aixeques, tu lleves els canyís. Nosaltres alçàvem els canyís i els homes m'ho passen un per baix i nosaltres li donàvem el ple i els enduo a la pila. Després, al vespre, els ensofraven. Normalment els ficaven dins l'ensofrador, els posaven la pella en la sofra i tancaven la porta. L'endemà de matí treuen el que havien secat al vespre i el duen a estendre. Es tenen un canyet de vora a l'altre, un canyet de vora a l'altre. Després ja pots anar apilant, que s'acabi de confitar apilat, és a dir, que no li pegui tant de sol directe. I després guarda-lo, el mantens, llavors el guardes un ensofrador, com se fa antes, i després el vas traient, el vas netejant i ja el tens preparat un poc per començar a envasar i per vendre. Llavors feim confitura, feim pulpa i obercocs per posar a la coca. Això són recetes de la padrina i de ma mare. I jo, com que me va bé fer-ho, pues l'he conservada, però n'hi ha mil de receptes. A lo millor cada casa té la seva de recepta. Poses un ou més, o un ou menys, o més sucre o menys sucre. Jo faig la recepta de la padrina i de ma mare. L'obercoc amb sucre, per conservar, que simplement cercar l'obercoc, se posava en sucre, l'impots, i llavors se tenia durant tot l'any per fer coques, per fer el que sigui, i tens aquest obercoc que té un color dorat. El futur de l'obercoc el veig positiu, a petita escala i posant els peus plans i anar avançant per avant. La gent de cada vegada demana més productes de proximitat, demana més així i sobretot la part meva, que és producció ecològica. Jo crec que serà el que feim nosaltres, cadascú fet seus, si els ve de gust i si no, deixa'ls perdre. Joves hi creuen en el tema de l'obercoc i s'han semblat noves plantacions. A partir d'ara jo ja tinc coratge d'aquí per envant que tinguem obercoc a dins Porreres per anar continuant la tradició. A nivell de comercialització en fresc, comercialització en sec, hauria de canviar un poquet perquè fos una manera més estimulant per a fer sec. Que m'ho anàvem a tornar a la terra el que m'ho va deixar i crec que això t'ho agraeix de qualque manera, no? I és una filosofia que jo vull seguir i que m'encanta, saps? Per tant, vamos. Fins que el meu cos estigui viu, pues jo m'hi dedicaré, ho tinc claríssim.